avui dia de presentació i en aquest cas de l'Enric, donar-li la benvinguda. Jo crec que per ell és una bona oportunitat. Hi ha un club, evidentment, històric, el tercer de Catalunya, i crec que l'aprofitarà. Les dimensions del camp, evidentment, n'hi ha de faula, i segurament que podrà progressar doncs, la seva ja excel·lent temporada passada i altres que ha tingut a Can Barça. Per tant, donar-li la benvinguda. I sí que des del club agrair la facilitat que ha donat el Barça, el Futbol Club Barcelona, i personalment, en especial, el Josep Llorca, doncs, que ha agilitzat l'operació i ha fet doncs, que sigui tan bona operació pel Centre d'Esport Sabadell com per l'Enric. Per tant, donar-li la benvinguda i desitjar-li tota la sort del món. Evidentment que he fet un pas molt important, no, a la meva carrera, i d'això estic molt content. Està clar que sóc jugador del Barça, però jo vinc aquí perquè penso que és un bon club per progressar. Sempre, quan vaig renovar amb el Barça, vaig insistir molt en l'opció del Sabadell perquè pensava que era un club que encaixava molt amb les meves característiques de joc. A part, jo també sóc d'aquí, del Vallès, i per mi és un orgull representar aquest equip històric. I bé, bueno, com has esmentat tu, penso que sí que he fet un pas endavant, encara sóc jove i crec que estic en el millor lloc per seguir creixent. He jugat tota la vida d'extrem, i ara des de la temporada passada amb el Gabri, que vaig tenir d'entrenador, em va posar de lateral. Jo no havia jugat mai aquesta posició i realment doncs, m'he sorprès a mi mateix perquè és una posició que a mi també m'agrada, i està clar que sóc més ofensiu que defensiu, però bueno, penso que puc tenir més recorregut en aquesta posició. Tu dius la idea és jugar de lateral, està clar que bueno, potser sóc també un jugador polivalent perquè puc jugar davant, però la idea és aquesta, no? Perfeccionar algunes deficiències que tinc defensives i créixer com a lateral, que és la idea. Per segona vez pot ser un avantatge o un inconvenient. Jo penso que si, des del meu punt de vista, si he escollit venir al Sabadell és perquè hi ha una plantilla jove, i això per mi és, bueno, és un punt a favor. Està clar que segona vez és una lliga molt complicada, que jo personalment no tinc tanta experiència i els joves paquem d'això. Però bé, jo crec que bueno, que també tenir jugadors joves és molt important per un equip. Està clar que bueno, he estat molts anys al Barça i he tingut la sort de tenir molts bons entrenadors, però hi han hagut dos persones que, o tres, que han estat molt importants en la meva carrera perquè bueno, em van ajudar molt. Un era el coordinador que hi havia abans, l'Albert Puig, i l'Albert Benages, van ser dos grans coordinadors que hi havia. I després, doncs, la temporada passada, que va ser vaig tenir el Gabri com a entrenador, que jo a priori era un jugador que no anava a tenir masses minuts perquè la meva posició estava bastant coberta, i em va decidir passar-me de lateral, i allà vaig explotar, i realment estic molt agraït a ell perquè em va col·locar en una posició que no havia jugat mai i va confiar, i de veritat que va anar molt bé. No, la veritat és que no tenia gaires referències, no, d'aquest equip, però bueno, m'havien parlat que era un equip jove, que hi havia una plantilla curta, que això bueno, té els seus avantatges i els seus inconvenients, però no tenia gaires referències. La primera impressió és bona, penso que hi ha un bon equip, que hi ha jugadors joves, i penso que, bueno, que tots junts, jo almenys veig un equip preparat per estar a segona B.